l'èxito? Esther, suposo. Esther, no m'esperava que m'arribés un mamut, eh? Un mamut, quasi estic. Molt bé. Escolta, m'han dit que vols ser cuidador del zoo? Sí. Vocacional, això, eh? Jo tinc molta vocació. Hola. Ei, Servus. Ara torno. Estem buscant els rinocerons. Rinocerons? Vale, sí, són a l'Àfrica. Tu diràs, a l'Àfrica. Vale. Hauré de fer un avió. I per aquí més a prop no hi ha res que... Els tritons, som ocells. Quin t'has posat? Lavavajilles. No, no, també t'has posat aquest. Són el mateix color. Aquí estem, a dins de la sala de cria, on criem tritons que posteriorment s'alliberen a la natura. Que dic, sembla una mica una sala d'aquestes de la comunitat per veure on està l'aigua de pas, eh? Què prefereixes de menú? Doncs espagueti o la carbonara. Avui toca cucs i unes larves de mosquit. Com es diu? Li pots dir triti. Hola, tritonets. Mira que tenim. Mira que ve la mama. Escolta, això és bo? Podria provar? Prou. Sí? Home, no. Ah, llavors ara queda en sèrio. Què mengen les suricates? Pues mira, mengen sobretot insectes, ¿vale? Avui li donarem zozoba, que és un cuc bastant gran. Li has de repartir de tal manera que ells no es barallin entre si, llavors que quedi una miqueta distribuït al menjar. Mare de Déu, però si estan vius! Sí, sí, clar, mengen insectes vius, morts no se'ls mengen. Ai, ai, quina... Ah! Suricati! Suricati! Molt bona cuidadora. Li has donat el que estava allà apartat. Molt bé, així m'agrada. S'ha acabat, nois! Demà més i millor. Ui, una cria! Ui, que s'ha quedat la cria! Hem salvat aquesta cria, si no me l'emporto els monos, això, eh? Això va així. Ei, hola, què t'has perdut? Que si t'has vist, no. Qui t'acompanya? Mira, mira! Oh! Quin susto! Però si porta una samarreta del ximpancé. No vols emportar a casa? Mira com li ha canviat la cara, eh? Te pepe te comuniqué mitjançant ton cos. Guita, guita! Toma! How old is this turtle? Very old. Es diu... Follet Tortuga. Sí, sí, ell respon al seu nom. Follet Tortuga i es gira, sí, sí. Ara hem de netejar? Hem de treure les fulles, sí. Uf, quin pal. Vinga, a veure com vas de garbo. Mira, el millor per recollir fulles és fer servir dues pales. Així i cap dins. Vale, perfecte. Pavilem una mica, que vull netejar aquí sota teu. Vale. OK, ja vindré més tard. Ara! En fi. Atenciam, ràpid. Ara sí que va ràpid, eh? Ara sí que va ràpid, eh? Tenen una boca, que és còrnia, que talla molt. Ostres, tu. Llavors, no tenen dents, però poden fer molt de mal. Nens, mireu, mireu! Ai, ha tirat el cable elèctric. Ara t'està amenaçant. Ah, m'està amenaçant? Llavors, que, a nens, perquè m'entenguin, què els hi puc fer? Tenen vocalitzacions. A nens, sí. És dir com... Amb les branques, per menjar les fulles, fan així. Sí? I se les menjar. Tinc una companya que ens explicarà la feina que fan els cuidadors amb aquesta elefanta. Us en recordeu de la prehistòria? Sí. Els elefants són descendents dels dinosaures. Quan algú es mogui, això vol dir que s'està acostant un elefant. Sentiu les seves passes? L'estàs fent... Alimentant les meves cries, eh? No volem que s'estigeixin els elefants. No caçarem! No caçarem! No caçarem! No caçarem! A veure, qui té preguntes? Què gran tenen el cervell i els elefants? El cervell? Molt bona pregunta, però se'ns ha acabat el temps. Fins la propera! Adéu! The Lion!
Xucla? Ah, se'ns ha despertat el llop! Ai, se'ns ha despertat el llop! Ai, hola, Zito, com estem? Com estàs? Has après molt avui? Ui, he après moltes coses, eh? M'has dit que ho han bordat fent d'educadora. Sí, saps? Se me dona bé. Sí, lo top, no havia vist mai una atenció tan directa dels nens amb una educadora. Ai, m'estic estressant! Ai, prou! Pues avui, 5 de novembre, la present, el director del FOO firma aquest contracte de col·laboració amb l'Esther per tal que sigui educadora del FOO. Tinc només un problema, és que demà a les 6, 6 i mitja hauries d'estar aquí, eh? Ai, demà no puc. Com que no pots? Ai, és tan aviat!